què? Perquè hi ha molts com tu, però també els ha recomanat aquest llibre, L'assassinat del professor de matemàtiques. I de què em servirà això? Doncs aquest llibre t'ajudarà a veure els problemes d'una altra manera. Les operacions tindran un altre significat. No, això és la tonteria. Doncs clar que no, perquè aquest llibre t'ensenyarà a veure les operacions d'una manera molt diferent. De quina manera? Doncs de la millor manera possible. I aquest llibre es tracta de l'assassinat del professor de matemàtiques. Això està bé. Sí, doncs pot ser. No, doncs pot ser de la millor manera. I clar, Llavors, tu m'estàs recomanant que llegeixi aquest llibre per poder millorar les mates. clar que sí, com a tots els que li has recomanat han tret fins i tot notables en matemàtiques. Notables? Oh, i tant! Encara que no t'ho creguis, aquest llibre va molt bé per a l'autoestima. I t'ajudarà aquí. L'autor també descriu els problemes que hi ha en les matemàtiques i t'ajudarà a superar tots els nivells de matemàtiques. Saps què? Moltes gràcies. De res, home, els he recomanat a molts i per això té 13 edicions, perquè ajuda a moltes persones a millorar en les matemàtiques. Doncs moltes gràcies. De res, home, quan vulguis. Doncs me n'aniré a casa i el llegiré, a veure si Oh, i tant! I després em diràs la teva opinió sobre I aquest saps què? Jo recomanaria a molts de nosaltres a llegir aquest llibre. Sí, perquè està immers en unes aventures molt matemàtiques. I és molt interessant. Oh, i tant!